Entrallant del concert Menorca Canta Traginada, que és un projecte que jo diria que ha crescut per moments, no? Pensaven que estaria bé fer-lo a Ciutadella i ho van plantejar a l'Ajuntament de Ciutadella per la seva col·laboració, que va dir que sí tot d'una, i pensaven que si hi ha un escenari a la banda de Ponent en l'estiu que sigui especial i que tingui un atractiu afegit, és l'Ítica, no? Són les pedreres de Sostal. També n'ha sortit una altra cosa, que és un disc, no? Un disc d'homenatge a Traginada amb els mateixos músics i cantants que van protagonitzar aquell concert i que protagonitzaran aquest, i el concert aquest de l'Ítica, de fet, és la presentació d'aquest disc. Senzillament dir a la gent que vengui a sentir aquest concert, perquè va ser un concert espectacular, perquè gaudiran d'un bon músic, d'unes bones cançons i d'una bona aposta cultural, i per descomptat donar gràcies també a tots aquests músics, i a Anabel, tu també per haver-ho coordinat, que és veritat. I també és un luxe comptar amb grans solistes i cantants com són Critxonico, que tenim aquí, l'Anna Ferrer, Clara Gorries, Maria Camps, Miquel Mariano. La veritat és que és un gust poder fer feina amb gent així. Aquest disc és un disc que s'ha gravat a l'estudi a casa, als estudis Aumont, ho he editat amb el segell també d'Aumont, i conté un recull de cançons, crec que és un resum bastant interessant, i recuperaré en aquest moment, al cap de 40 anys, amb una revisió musical ja feta des d'una òptica una miqueta més professional. Crec que era una emoció espectacular per part nostra. Nosaltres, record que estàvem darrere l'escenari, anàvem amunt i avall amb uns nervis, perquè tots sabíem que era molt important o podria ser molt determinant el que estàvem fent. Recuperaré i tornaré a fer ara presentant aquest disc i fer-ho aquí a l'Ítica i a Ciutadella. Crec que és una passa més.